Hola a tots i totes. Aquest vídeo està fet 100% per exalumnes del Batxibac. I aquí us explicarem per què el Batxibac és la millor elecció que hem fet mai i com ha canviat les nostres vides. Espero que sigui prou motivacional per animar-vos a prendre la mateixa decisió. Començarem per la primera generació de Batxibac, la generació que va marcar els passos a seguir per la resta de nosaltres. La primera generació de Batxibac estan super units. I fins i tot ara, que ja han passat diversos anys, quedem molt sovint i són com una família. Mireu. Nosaltres som la primera generació Batxibac que va tenir encert i una mica ens han demanat que us expliquem què és ara de les nostres vides i com ens ha servit el Batxibac. Jo em dic Esther, estic fent un grau superior de Química i Control de Qualitat i el Batxibac m'ha servit per fer un grup d'amics superbo i que seguim després d'uns quants anys quedant i per aprendre francès. ¿Vale? Sonia. Yo me llamo Sonia, tengo 20 años y estoy estudiando un doble grado de fisioterapia y café y el Batxibac me ha servido para aprender francés de una manera más rápida y dinámica que si hubiese estudiado en una academia, por ejemplo, y además también para hacer un intercambio en Francia y conocer gente nueva. Hola, yo soy Alicia y soy técnica de laboratorio de diagnóstico clínico y biomédico y el Batxibac me ha servido para tener un plus en el trabajo, para hacer amigos en Francia, que tengo una muy buena amiga allí, y más aparte todos los amigos del curso de Batxibac que nos seguimos llevando todavía. Jo em dic Eva, faig genètica a la UAB i per mi el més guai que m'ha donat el Batxibac són aquests amics que encara ens veiem molt i a mi em va ajudar molt a entrar a la carrera perquè la nota era molt alta i com m'esforçava molt al batxillerat doncs ponderava més el batxillerat que no la nota del BAC o la CELE i gràcies a això jo crec que vaig poder entrar a la carrera a banda de que el currículum sempre m'ha anat bé. Hola, em dic Guillem, soy 21 anys i ara mateix estic fent tercer de grau d'Estudis d'Àsia Oriental, en especialitat xinesa. I a mi el Batxibac, a part de tot el que han dit les meves companyes fins ara, sobretot el que més m'ha agradat ha estat poder aprendre la llengua, la cultura i sobretot heu de tenir present que si després voleu fer Erasmus, el Batxibac us compondera com una llengua estrangera i podeu fins arribar a sumar 2 punts. Que és molt. És molt, podeu escollir el destí que vulgueu. Hola, jo em dic Pol, estic fent tercer de lingüística a la UPF i a mi el Batxibac m'ha servit per bàsicament viatjar. Tots nosaltres aquí hem anat a França junts com a grup, però jo a més dins la meva carrera també he pogut viatjar a Canadà gràcies a dominar el francès i l'anglès també i m'ha obert moltes portes, m'ha fet conèixer molta gent i avui en dia, a banda d'aquests meravellosos amics que tinc aquí, també m'ha fet conèixer gent a l'estranger amb qui avui en dia encara em porto i encara visito. Yo me llamo Rosalía y el francés me ha servido para hacer mis estudios de management en una escuela de comercio francesa y durante mis meses y años, digamos, en Francia he podido conocer a muchísima gente de allí y ahora tengo un nivel casi perfecto de francés. Pero sobre todo me ha servido para conocer a muchísima gente de allí y a la vez mantener también todos los amigos. Esperem que us animeu, que us apunteu al Batxibac, que us m'agreu molt. La mejor elección de mi vida, yo siempre lo digo. Sí. Incluso a día de hoy me han hecho esta pregunta de ¿cuál es la mejor elección de tu vida para hacer entrevistas de trabajo? Y he contestado que la mejor elección de mi vida fue cambiarme de Dos cole, anys de patiment per després para hacer el Batxibac. Vale la pena. Hola, me llamo Laura, estudio Relaciones Laborales y también soy de la primera generación de Batxibac, pero no pude grabar el vídeo con ellos. Para mí Batxibac fue una de las mejores etapas de mi vida, sin duda. Al principio me costó más, porque al ser la primera generación y solo éramos 2 personas que veníamos del SER, Esther y yo, que somos las 2 del SER, no estábamos 100% preparadas, tuvimos que hacer un intensivo y el primer año, los 2 primeros trimestres fueron bastante durillos, pero gracias a Ana San Juan, que todos sabemos que es muy buena profesora, y a mis compañeros que hicimos muy buen grupo y me apoyaron en todo momento,
se me hizo muy ameno y muy fácil. Y bueno, os animo a todos a que aprovechéis una oportunidad que es la que tenéis, que es el hecho de que vuestro instituto tenga Batxibac. Y nada, os digo que os abrirá muchísimas puertas, muchísimas más de los que os pensáis, porque aparte de que la selectividad al hacer el Batxibac es muchísimo más fácil y te quita muchísima presión, que bueno, ya veréis que en la universidad te regalan créditos, a nivel de hacer un Erasmus te dan más puntos, tendrás prioridad para ir a depende de qué sitios, a nivel de trabajo tener un idioma más es un plus siempre. Y bueno, yo os quiero animar a que os apuntéis porque tenéis muy buenos profes, y si la primera generación nos salvamos, que íbamos todos muy perdidos, estoy segura de que todos vosotros lo podréis hacer. La segona generació de Batxibac també va ser molt màgica. I d'entre aquesta generació de Batxibac hi havia l'Helena, que acaba de fer una pel·lícula en la qual parla francès i precisament va fer aquesta pel·lícula gràcies al Batxibac. Ella us explicarà una mica millor. Aquí us deixo un vídeo d'ella i la Sílvia. Hola, com esteu? Som la Sílvia, ella és la Sílvia i jo soc l'Helena, i som exalumnes de Batxibac i venim aquí a parlar amb vosaltres perquè hem sentit que no hi ha ningú que vulgui fer Batxibac o que hi ha poca gent que vulgui fer Batxibac, i hem dit, ostres, és que no es poden perdre aquesta experiència. Jo crec que si teniu la possibilitat de fer-lo, heu d'aprofitar-ho perquè et dona la possibilitat de sortir amb una llengua més, en francès, de treure't una doble titulació de Batxibac. I bueno, Sílvia, tu què en penses? Jo penso que és molt interessant perquè no només aprens la llengua amb fluïdesa, amb nou vocabulari i moltes més coses, sinó que també aprens sobre història, sobre literatura, o sigui, temes que t'enriqueixen personalment i que mai saps quan pots necessitar-los, vull dir... I tant. A més, com a experiència personal, per mi ha estat molt important. Ha sigut, el que he dit abans, una de les millors decisions que he pres. I a mi personalment, jo gràcies a haver fet Batxibac vaig tenir l'oportunitat de fer un càsting que van venir a fer a l'escola. Explica. I em van agafar per fer una pel·lícula que ara sortirà als cinemes al setembre, Staff Only, de la directora Neus Ballús, i d'entre 1000 noies em van agafar. O sigui que el que diuen de que les llengües obren moltes portes és veritat. Feu cas al que diuen, perquè és cert. A més, no representa un esforç molt... No? És a dir, es pot portar perfectament amb els estudis de batxillerat normal. Tant si fas el científic com si fas el social, si a tu t'agraden les llengües, tens passió pel francès i tens ganes d'aprendre, segur que te'l treus i segur que t'agrada i que ho disfrutes. A més, són grups més reduïts i disfrutes molt més. L'atenció que et dona el professor és molt més específic tot i no sé, nosaltres vam estar super a gust, la veritat. Vam estar molt a gust, sí. O sigui que això, us recomanem fer Batxibac, aprofiteu l'oportunitat i aprofiteu aquests 2 anys per, en comptes de treure's un títol, us en traieu 2 d'un cop, no? Matar 2 pájaros de un tiro. I després ja, si això, també podeu tindre l'oportunitat de marxar a França a estudiar, i si no voleu, doncs aquí també teniu altres sortides, com per exemple l'Helena, mireu. Doncs això, bueno, i la Sílvia, pots explicar, ella va poder presentar-se a l'examen C1 de francès. De l'Escola Oficial d'Idiomes, sense haver de fer cap prova de nivell prèvia. Al tindre ja l'acreditació del nivell B2 de francès del Batxibac, doncs vaig poder passar directament al C1 i, bueno, la veritat és que molt bé, molt agraïda, i res, que us animem a tots a fer Batxibac i que no us ho perdeu perquè és una oportunitat única i que disfrutareu molt, sí. Doncs això, molts ànims i disfruteu de batxillerat, que són 2 anys molt macos. Ara ve la meva generació preferida, la tercera generació. I no és perquè sigui la meva. Després dels 2 anys de Batxibac, no només he obtingut el títol de batxillerat francès i espanyol, sinó que també he obtingut una confiança en mi mateixa parlant llengües estrangeres que no havia obtingut abans. Això m'ha permès d'aprofitar de les portes que el Batxibac t'obre,
com per exemple anar a la universitat a França, que és el que faré el curs que ve. A més, he aprofitat del nivell de llengua francesa que el batxillerat m'ha donat anant-me a viure a un altre país. I és per això que ara mateix estic a Bèlgica, juntament amb la frontera de Luxemburg, sent au pair. I és per això que crec que el batxillerat és una cosa molt important a fer i que t'aportarà moltes coses, ja que no només coneixeràs la cultura francesa, però també et donarà l'oportunitat de conèixer altres cultures, com per exemple la de Bèlgica, la de Luxemburg, la de Suïssa, etc. Per tant, realment, si teniu l'oportunitat, feu-lo. Feu el batxillerat. Al revés de la gent normal, acabo per presentar-me. Jo sóc la Maria Fernández López, estudiant de primer any de Global Studies a la Pompeu Fabra. Global Studies vindria a ser com relacions internacionals i, òbviament, el francès és molt útil per la meva carrera. També per totes les coses en les que estic ficada, pels simulacres de les Nacions Unides, per l'associació de voluntariats internacionals en la qual treballo i, al final, per la vida. Durant el batxillerat vaig ser molt feliç, va fer que els 2 anys de tortura de batxillerat fossin molt més portadors i molt més fàcils, molt més humans. Vaig gaudir molt de totes les assignatures. Des d'aquí també vull agrair de tot cor l'Anna San Juan, la seva feina que està fent, és l'ànima del projecte i és realment una professora increïble. També vaig tenir l'ocasió de fer el treball de recerca sobre el meu propi àlbum de música, vaig fer concerts i ho vaig gaudir moltíssim, eren cançons en francès, i vaig fer intercanvis, vaig anar a Grècia, després 2 cops a Bèlgica, aquí ens teniu a les noies del batxillerat a Bèlgica, i en general, jo crec que el batxillerat, com qualsevol aprenentatge de llengües, és un pont cap a les altres cultures, un pont cap a la resta de la gent. És tenir visió de futur i també tenir una visió de present. És passar-s'ho bé ara, tenint la garantia de que en un futur tindreu moltíssimes oportunitats també. Espero que feu aquesta decisió sàviament i per nosaltres, tota la gent que acabeu de veure i de sentir, la decisió més sàvia ha estat i sempre serà el batxillerat. Au revoir! Petons! Adéu!